El primer participa a l'escola vol dir-li als nens que la societat és seva, que ells l'han de construir, que ells l'han de fer i que l'han de fer entre tots. I que hi ha dinàmiques de participació, de col·laboració, etc., que ajuden a que ells siguin els protagonistes del món on estan vivint i sobretot on el que viuran. L'objectiu del premi és reconèixer la tasca que ja s'estan fent a les escoles, no? Tant per part de les AMPAs com dels docents, com dels propis alumnes, en aquesta millora de la capacitat democràtica dels alumnes. Doncs mira, aquest projecte nosaltres no vam començar amb idea ni de guanyar cap premi ni de participar en res. Era una necessitat real que teníem en el nostre centre de canviar la percepció que tenien els nostres alumnes sobre si mateixos, sobre l'institut i també de la població cap a nosaltres. Però vam pensar que això no es podia canviar artificialment, només dient-ho, sinó que s'havia de canviar de debò des de dins. Els alumnes cada vegada estan més participatius perquè anys enrere doncs, potser es convocaven per fer algunes activitats i hi havia poca participació. En canvi, ara hi ha molta més participació voluntària ja i fins i tot iniciativa pròpia dels alumnes per tirar endavant projectes. Vam pensar que havia de partir dels alumnes, que no podia ser que nosaltres com a professors els diguéssim el que havien de fer, el que havien de pensar, el que havien de sentir, que havien de ser ells. I vam fer com una assemblea d'alumnes en les que estructuràvem una mica les festes de l'institut. És una cosa que ells s'ho han viscut molt a flor de pell, llavors doncs, s'han involucrat moltíssim i ells cada vegada demanden més coses, demanden més recursos, demanden més participació i llavors doncs, és una cosa que a més el boca a orella ha funcionat molt bé i només entrar al centre ja estan superinvolucrats amb tot el que es fa. I el guanyar el premi va ser com un impuls més, perquè va ser com pensar que anàvem en bona direcció, que d'alguna manera se'ns reconeixia fora la feina que estàvem fent i que allò que fèiem era més important. La capacitat de diàleg, d'escolta, de respecte per l'opinió de l'altre, d'incorporació de les minories, no? Incloure aquells col·lectius doncs, que tenen més dificultat per entrar. Les experiències de participació a les escoles, doncs, ajuden, no?, a cohesionar els centres i a donar veu doncs, a totes les diferents visions i els alumnes d'aquesta manera aprenen a escoltar i a gestionar els conflictes i la diversitat. Si estem convençuts que les escoles eduquen, a més que en continguts, eduquen en valors, hi ha un valor que les societats consideren que és fonamental, que és fer coses junts. El Premi Participa a l'Escola va d'això. Sovint tenim els adolescents i pensem que no ens volen dir res i és que sovint no els donem la plataforma per explicar-se. Són xispes que després ells s'agafen i poden participar i fer participar doncs, els pares, a la comunitat educativa, tothom. I és molt xulo perquè tota aquesta organització ha donat una vida a l'institut espectacular. Un mecanisme doncs, socialitzador, de treball en equip, d'esperit crític i jo penso que la família ha d'estar sempre recolzant l'alumne. No? Jo sóc allà només una moderadora, però me n'he adonat que quasi ja no els hi faig ni falta perquè ells mateixos es regulen, han après a funcionar en assemblea, a escoltar els altres i crec que si algun dia no hi fos jo, ells demanarien continuar amb el projecte. Malauradament hi ha famílies desestructurades o nouvingudes que necessiten ajuda i llavors això fa que hi hagi com una mica més de caliu i més de cooperació. La idea aquesta de generositat, de conèixer el teixit associatiu del poble i de saber que hi ha molta gent que fa coses perquè sí pels altres, fa que tu també se't moguin coses per dintre. Tots estem amb aquesta societat, no? I doncs, que és el camí del futur de l'ensenyament. Participar, de sentir-se útils, de col·laborar amb la seva pròpia comunitat educativa i de sentir que entre tots tenim força i fem coses més guais.